Què? Quin tinglau, Ximo. Ah, quin tinglau. Literalment. Per aquella gent que estiga escoltant-nos, estem en el tinglado número 2 de la Marina de València. O tinglau? Per a nosaltres, tinglau. Marc incomparable. Hem canviat la cotxera. Marc incomparable, perdona, és una merda de frase. Jo anava a dir-te que és un tinglau incomparable, però no deu ser un tinglau incomparable perquè si és el número 2, imagina que hi haurà un 1, no? L'1 jo crec que ja no està, el 3 no sé si va existir mai, però sí que el 4 i el 5 sí que existeixen. Mira, ara que parles de Marc incomparable, espera, és que no te veig. Per què la gent diu aquestes frases de merda? És a dir, si ens accepten un consell des de Solano i Tur, ja comencem donant consells, també és una merda donar consells. Sense ser condescendent, no digueu Marc incomparable. Però i això com se diu? Vull dir, ara perquè estan tots en Eivissa i Formentera, perquè s'han anat tots els barcos cap allà, però... Això és la mar, Ximo, és un espai... La mar, l'omar, l'emar. És un espai meravellós. Tu saps d'on deu vindre Marc incomparable, dic jo? A mi m'agrada molt, ja no l'etimologia de les paraules, sinó l'arqueologia, això és possible. No se'n vols parar, però... Vull parar. Una expressió com marco incomparable, que encara la gent... És en espanyol, ho has dit en espanyol. Sí, perquè una vegada més. Tens uns referents molt castellà, marco incomparable. Et diré per què he fet jo la meva teoria arqueològica sobre d'on ve marco incomparable. La gent, este marco incomparable, i dius, esta merda de frase, per què la gent la repeteix durant 40 anys? D'on vindrà això? I la meva teoria sustentada en no res és que algun escritor, el que escrivia els discursos de Paco, de Francisco Franco, el dictador. És d'aquella època? Quan anava a un pantà segur que dia Marco incomparable. En este marco incomparable... Això és com de Matías Prats, no? D'eixa gent. Són frases que hem de deixar fora, igual que la... Home, els valencians tenim unes quantes frases de merda, Això ho pague jo, per a mi és una frase de merda. És una frase de merda. La millor terreta del món també l'hauríem de desterrar. La de terreta ja està, és una merda de frase també. Després hi ha una altra cosa que ja no se fan pel·lícules com les d'abans. És una altra frase de merda. És com que el d'abans serà tot millor, no? Ja no se fan coses com les d'abans. Ja no se fan paelles com les d'abans. A mi m'estranya perquè és una tonteria, tu que en la teva edat no digues això normalment. El què, lo de la... De que abans es feia tot millor. Perquè això sol dir-ho la gent que té edat, que ja no té... No, jo no ho dic. Que pensa que no té res per davant. Ara se fan millor les coses. Bueno, tinglau en valencià... Un cobert. Només ho accepta un diccionari, l'alcobert no ho accepta ningú, un cobert, un tripijoc, una tramolla... Un moment. Un tripijoc, el tripijoc 2, podem fer-la... Home, proposem des d'ací que en lloc de tinglado 2 es diga tripijoc. Molt més divertit. Per això confondrà una mica els madrilenys con tripijoc o tripichoc. Ja ho traduirem, no patisques. Per tinglado. Ja ho traduirem, Ja ho tenen traduït. Tripijuego, és que tripi, no sé jo si hauríem de posar tripi ahí davant. Tripi 2, tripi 3. El tripi 3. No, deixem-ho estar. Estem en el cobert 2 de la Marina de València. Sense la D, llevem-li la D, ja està, Tinglau. Tinglau, el Tinglau 2. Tinglau, anem a muntar així. Quin Tinglau? Hem muntat ja. El segon directe, esta vegada tenim la mar darrere també, però ara es veu. Però ara no tenim una cortineta que la tapa ni el garbí mos bufa massa. No està patrocinat per Anna Sagasti el programa com l'altra vegada. Com estem en la mar, Ximo, i tu eres mariner. Digues-me alguna cosa interessant, per favor, perquè de moment hem començat un programa una miqueta com les frases. Sempre tens aquesta... Estic pessimista avui, Joan. Sempre tens aquesta tendència a rebaixar expectatives. Perdona, hi ha una frase també de merda. Hablemos castellano que así nos entenderemos todos. Esa també és una frase de merda històrica, no? Esa també. És bonica. Mira, jo te'n diré una de mariners. Digues. Jo te'n diré una que vas a llegir-la. A cel núvol, mariner seré. Tu que eres mariner, Ximo... No, jo no, m'abuelo. Però jo soc mig de secà ja. Tu no comptes això? Vull dir, no. L'home només ne tenia 2 o 3 de frases. Una era, qui mana, mana com vol, i l'altra no me'n recorde. Però aquesta era la principal. Qui mana, mana com vol. No te signifiques, perquè anaven unides. No te signifiques, fill, perquè qui mana, mana com vol. No, està bé, perquè has dit, tenia 2 frases... No sé si tenia res que veure amb la marineria i la mar, però això era m'abuelo el mariner. Jo, m'abuelo, que no vaig conèixer... També era mariner. Va dir esta frase que no em va dir. Què era? En la vida, diu, uno ha de fer el que li dona la gana. Pot fer 2 coses. Una, fer el que li dona la gana. I 2? I 2, no fer-ho. Només podia fer aquestes 2 coses, Era un tio de 50%. Però tu penses, això és el més filosòfic que pots trobar-te. 50-50. Fer el que et dona la gana
o no fer-ho. Però, Ximo, abans eren millor les coses, jo el dia aleshores. que tu eres mariner, perquè en els pobles, tu eres de poble, jo soc de poble, tenim un mal nom, en el meu cas és l'ofici de mon pare, ferrer. Jo no sé si a mi em convalidaria el que vaig fer en l'estiu, 4 tornillos per a un FP, això em convalida. No et convalida res. Però tu eres fill de pescador. No, soc net de pescador. Net. Net de pescador i net de venedora de peix, que alguna cosa... Eres el saitó. Soc el saitó perquè ma abuela era la I sardina. quina és la teva experiència, Ximo Solano? A l'institut, sobretot, quan me diuen saitó, perquè mon germà era el sardina que havia heretat el títol, que era el major. I era el saitó, ja està. Saitó així no es diu, no? Diuen boqueró, també. A la droc. A la droc. Al meu poble li diuen saitó. Si te'n vas a València... Saitó està acceptat o no per ací baix? No ho sabeu. Veus? Ximo, si demanes uns aladrocs així en València, igual no sé què el posaran. I aquesta era la teva experiència tota en la mar? No, i que m'abuelo no s'assentava en una cadira perquè a les barques no n'hi havia. Estava tot el dia aponat. L'home estava així, saps? Com... És més vell que el cagar aponat. Exacte, doncs igual, això és una frase de però l'home no anava en... Aquestes frases sí que val la pena que tinguin recorregut. És més vell que cagar aponat. Per què? Mira, si parlem de... És bonica, Avui podem parlar de tòpics i d'estereotips. Per què frases de merda, parlem clar, com en martes no te cases ni t'embarques? Per què collons això, o el que diem de marketing, i no frases boniques tenen recorregut? Perquè en dimecres no lligava. Per què les rimes de no res, els estereotips que mos portaran per... Aquesta frase és molt merda, també. La de martes no te cases ni t'embarques només funciona en espanyol. Vull dir, no... Vols que el conti la meva experiència com a mariner? Va. Jo he anat a pescar la sèpia. Estic esperant, jo he vingut a escoltar-te avui, no he vingut a parlar. Sí. No, t'avise. Jo he anat a pescar la sèpia. Que has d'anar a pescar tu a la sèpia? Sí. Com se pesca la sèpia, a veure? Tinc un amic, a tot contaré, tinc un amic molt aficionat a la pesca, val? I jo el que feia era acompanyar-lo. Anàvem en la barca, ell ho preparava tot. A quina hora? Matí. Enjorn. Matí no, enjorn. 5:30 o 6 del matí quedàvem i allà on anàvem els dos. I aleshores ell em dia que la sèpia és un animal bobo, però la National Geographic no està d'acord, perquè diu que la sèpia i el pol són cefalòpods són els més que intel·ligents tenen una de tots. intel·ligència bestial. Però el teu amic en què es basava? Pues ara t'ho diré. La sèpia és l'únic peix que quan no pica la primera vegada torna. Tu la sèpia no té res, tu estàs allí en la canya així... No és com una cabra que no passa 2 vegades pel mateix lloc. No estira la sèpia, és un rotllo. M'entens? Estàs allí en la canya... Però la sèpia se pesca a canya? Sí, i li poses un peix de plàstic. Que ahí entra l'altre. Home, de plàstic serà des dels anys 50 cap així. Abans no hi havia plàstic i la sèpia igual es menjava. Bueno, ara és en plàstic. No, vull dir... Plàstic de colors, i tenia el seu ritual, i posava el peix ahí. Llavors tu estàs allà en la barqueta... I la sèpia puja. S'ha de moure la mar molt a poc, és a dir, si n'hi ha molt de marejol no val, si està la mar quieta Colló, tampoc. que difícil és pescar la sèpia. És el que hi ha, tio. Vale. Que la mar no té res que veure, Que porten hasta motores per moure's i tot. Bueno, tu vas allà, estàs allà dalt, esmorzant o el que Superinteressant el que m'estàs contant. Sí. No. Estàs en la canya allà a tirar. Tira. I de cop de tant en tant fas així, zoom, i estires. Eres tu el que has d'estirar, has de fer la feina tu. O sigui, ella no te senyala. Ella no el diu, ja estic així. I si no la veus? Tu estires. Quan tu estires i notes el pes, puges, val? De tant en tant la sèpia té la sort i se solta. I és una bossa de plàstic. Segons el meu amic, la majoria de peixos, ningú en torna. La sèpia torna. En canvi, la sèpia deixes caure un poquet. I ella diu, això no m'ho he acabat. I de tant en tant es torna a enganxar. Per això ell diu que és una merda d'anècdota, sí. Tira. És la meva anècdota de mariner. No en tinc una altra. No en tens una altra. Vols que comencem? Per favor. Solano i Tur, una parella de dos. Ara sí. Tenim el mamut, el potato, ara sí. Ara ja comencem el programa. No respectes ni la capçalera, No, sóc un desastre. És que estic de vacances. Això no me va al centre. Ximo, va, digues. Ja que estem així en València, en el centre de... El marc incomparable, sí, dis-ho. Vaig mirant cap arrere. En el Tinglau incomparable, vols que repartim carnets de valenciania, tu i jo? És el lloc? Jo penso que sí. Si no ho fem així, ho han de fer. Ja vam dir una vegada que els carnets de valenciania els estava repartint el PP. Jo no sé si Mazón s'ha posat a la faena o s'ho ha deixat per a més prop de les eleccions. Jo dic, en permís del senyor Mazón... Sempre, són els que tenen la veritat absoluta. Si no li sembla mal i que ho fem dos que parlem valencià matern... Va haver un programa que varen fer un partit independentista, que encara no s'ha apuntat ningú. La gent s'acollona, No, entren a Twitter... Ara és mà,
Sí, sí, però... Es veu que en el finançament tornem a estar altra volta molt Però malament. ningú diu la parauleta. No. Estan tots ahí de pegant-li voltes, a ver si nos quieren, a ver si nos quieren. Una merda. Se sap que no. Hi ha un partit independentista i la gent diu sí, seria una bona idea, però ningú s'apunta. Ja, i què fem? No sé. Donem carnets de valenciania, a veure quants en som, ens contem, Val. i una vegada comptats sabrem qui Quants som. milions som així, al País Valencià? Som 5 milions, 5 milions. més o menys. Va, doncs Pam dalt, pam baix. comencem a veure si el Per sembla... eliminació? Per eliminació. D'acord. És a dir, anem a donar els carnets A veure qui queda. Molt fàcil, molt fàcil. Sí. Quants li posen costella a la paella? 150.000? 200.000? En la Safor li imposen. I Tots els de la Safor quants ne sou? El Maestrat també. 300.000. El Maestrat i Esports, 300.000 a la Safor. Què heu de ser 300.000 a la Safor, home? Sí que sí, No, home, no. Sí que Gandia en té 80.000 ja. Gandia en té 80.000. Oliva, vols que no vaig a contar-te-los ara? Home, estaria... Els que li posen costella, 250.000, va. 250.000 i 15.000 del Maestrat, que no en són més allà. 15.000 no, en sou? són poc, no, en són més, 60.000. En la Marina també li posaran costella, crec jo, no? També. No, el crec no val. 400.000 fora, va. Tirem, els apitxats, de fora. costella. Apitxats fora, sí. Això és gent, eh? Hòstia, tota l'hora 700 o 800.000 mínim apitxen. Buah, fora tots. No? Tots fora. Però això ni dubte. Una cosa- Això són els que diuen tingui, vingui... Ah, no, això m'agrada a mi, eh? Sí? No, això passat és preciós. I què vols, que salvem a ells? Això repitxen? Deixa'ls a banda. Ells apitxen, però per ahir se salven. 650.000? Salvem els que diuen tingui... 650.000, que portem 1 milió i pico ja de fora. En tenim Vale. 1.050.000 que no poden Els ser que diuen valencians. Astó i Ai, que són els de Monòver i tota aquella zona, que a mi m'agrada, però que no els podem considerar valencians. Dir Astó, no Tu t'agrada tot. els podem considerar valencians. Fora. No, sí, pareixes de Ciudadanos, estan aquí. Tira-li, fora. 35.000 fora. Els que parlen castellà, fora. Uf, clar. No, tira, fora, tots fora. Tira, elimina. Mira que matos són de parlar idiomes, eh? Vinga, però... Però castellà quants? No, no sé, a Requena quasi viuen. Requena, Buñuel... Pocs. Fora, tots fora. No, això és fora. Ara, en Alacant sí que en viuen uns quants, eh? Fora, tots fora. Torrevieja? 600.000. 600 o 700.000, fora. Ne queden o... 600.000. És negatiu. Ja voldria jo que foren 600.000. És negatiu o no? No, que mos queda? A veure... Un millor que parla castellà. Jo tinc una prova pel final, eh? Jo tinc la prova definitiva, qui se la sap, ell és l'únic valencià. Mira, el que parla valencià i diu jo vaig a Javi a estiuar. I a Jalón. I a Jalón. Fuera. A fer-te la mà. Això Fora, són pocs. això és fora. Són 5.000. Quants ne portem? 5.000. 5.000, no, los de Javia són 5.000. Els que diuen a Javi, sí. Javi, que parlen Jalón, les valencià. dos? Con la Jota? No, això no són més. 10 o 15.000. Bé, portem 2 milions, de moment. Encara queden 3 milions de valencians, no pot ser. Elimina ràpid, tanta gent no pot ser. A veure si tindrem èxit en la independència. No fotem. Llevan més. Allà baix, gent en defectes n'ha d'haver, no? Els que posen pèsols a... Això són els mateixos de la Costella? No. Estan inclosos en la Mato Costella. no posem pèsols, Però nosaltres sí, allà al Maestrat. Fora, pèsols fora. 10.000 més. I els que mengem en forqueta, que som els aristòcrates, Hòstia. nosaltres mengem en cullera de... Teniu. Però això ne som la meva família i pocs més, no? Però Fora això, tots. Això jo directament els extraditaria. No, això és fora. Els que tenen barco gran, ja que estem en la Marina... Això, compte. Tu tens algun, sí, no tens cap, no? Perdona, però Boluda i Baleària tenen barcos grans, eh? Això és fora també? Fora, sí. Els que tenen barcos grans, fora. Utor se ho agarrarà malament, això, i Vicente Boluda se ho agarrarà Això no és malament. Austràlia. Així, si vols un barquet per anar funcionant, una barqueta i en pau. Però això són pocs. O sigui que no som un país mariner tampoc. Per cert, l'altre dia estava en... Bueno, és que fan la paella mixta, també. Hòstia, o sigui, clar, no pots posar pollastre, conill i unes gambes. 3 milions. L'altre dia estava És de la en el mixta. Club Nàutic d'Oliva. Estava en el Club Nàutic, molt bé, Sí. vas molt bé. Sí, Compta'm, sí. estaves en el Club Nàutic d'Oliva. Portava el meu polo, saps? En la bandera espanyola? No s'ha arribat ahí. No, encara no. Existeix? Però El polo d'estiu fa xaleco existeix? El polo sense la bandera vaig dir que me'l feren apostes a mi, perquè tots van en bandera, vaig dir, fem-lo. No, però el Club Nàutic d'Oliva és, per a qui no el conega, que és la majoria de gent, és podríem dir més rústic, és més de poble, és molt bé. On la gent amarra els barcos? És molt bé, vull dir, no vull dir amb això, és meravellós, no? No és el Club Nàutic que podem pensar de l'elit. Perdona, a mi l'elit me cau bé. Esmorzar a 6 euros, a mi també. Però això que jo el que vaig a dir-te és, hi havia una taula allà al costat, i tio, ja que parlen de tòpics i d'estereotips, és que... Es tenien tots? Tots. Era la gent que té diners, o almenys això vol fer veure, però no en té prou per no tindre que demostrar-ho. M'expliqui o no? No t'expliques. Sí. No, és que vaig molt just. La gent que té diners, però no en té prou per a no tindre que demostrar que ne té. Molt bé.
Allò de que els rics no tenen targeta de crèdit, sinó que porten els diners a la butxaca. A priori estos tenien un barco amarrat allí. No t'estic veient perquè la clenxa no hi ha manera de dominar-la. Ara quedarem al perruquer. Molt bé, gràcies. A priori n'hi havia un barco amarrat allí que era d'aixes persones, a no ser que s'haveren vestit a post. Ara sí. El conte un poc era la mare de la família portava una pamela, Molt bé, vas molt bé. és obligat, No, vas molt bé. però aparentment no era la pamela de 2 euros, era una pamela, jo què sé, això costaria... 25 euros? Sí, per lo menos. 25-30 euros. Portava una espècie de vestit amb una espècie de medalletes ahí. Uns penjolls xivisencs. Quan faig ahí, vull dir... Una sèrie de deïtats Molt bé. gregues i mediterrànies, Tagomago... Unes sabates així de... Eren 10 del matí i anava, la dona anava... Les sabates, perdona, no, les sabates? De tirantets, així, el ditet, Molt bé, el ditet, de pell... i la ungla francesa, tota ben marcada. I anava ja a maquejar, no és com si t'anaves a la mar, saps? Anava ja a la mar. A les 5:30 del matí, ella... A les 10, a les 10. No, però a les 5:30 havia començat la pintura. Eixa no venia a la sèpia. No era la sèpia. Ella era la sèpia. Ella sí. Després, l'home... Això és precís, pantaló curt i... Perdona, tu vas en pantaló curt i jo també, de moment. Però portem camisa màniga curta, ja que estem fent tot el mateix estil. Sí, més o menys. Portava pantaló curt i camisa màniga llarga romangà, que això també és marca... Perdona, però jo això de vegades ho porto i si mires per ahí algú hi haurà... No hi ha ningú romangà. No n'hi ha cap. Josep Maria. Val, tira. I el peluco ese que té doble de coses com si anaves a ser mariner. Els dos fills portaven ulleres de pasta. El sextante, tota la mandanga, no? Però si te perds en alta mar d'ací a Eivissa. I els dos fills portaven ulleres de pasta, negra, molt bé. Els polos, uno portava el jersei, està per ahí damunt i tot. Sí. Ara mateix tinc una erecció, però... Tira-li a l'assumpte. Com es diu això? És que van anar allí a Madrid a manifestar-se per la llibertat, al carrer Salamanca. Tenen un nom. Cayetanos. Eren cayetanos, tio. Era l'estereotip que són bellíssimes persones, no t'ho dic jo que no. Home, tant. No els conec. No, són bona gent. Però no podien respondre més a l'estereotip. I era com... Però de què parlaven? De diners? Perquè, vull dir... Jo no sé de què parlàvem, però la resta que estàvem era com alguna cosa que estava... Els contemplàveu, no? Com si fos una rotonda. Jo els contemplava, és la meva faena. És la teva... I després per contar-me-la a mi. Per contar-me-la, per escriure, per el que siga. En el Club Nàutic d'Oliva. No, però fora bromés, era com... Estava molt fora de lloc. Això està ple de gent així, no passa res. Jo no dic que passa res. Això és un lloc d'encontre on la gent se troba. Cridava molt l'atenció... Tens una sèrie de prejudicis, Joan. En eixa taula i la resta cridava molt l'atenció, ja està. Per tu t'agradaria tindre un barco de 50 metres o no? Jo en tinc un. El que passa que tampoc m'agrada manifestar-ho, però jo en tinc un, sí. No. Tu no eres valencià, aleshores. Barco gran, ni Baleària, ni Boluda, ni tu. Jo, de moment... Quanta gent tenim? Jo li poso costella a la paella, tio. Fora. A primera m'has tirat fora. Tu ja estàs fora, ja. Vale, espera que no me veig. Estem en 3 milions. 2 milions encara? És que no esmorzen... Jo no esmorzo tampoc. O sigui, jo crec que tinc 20 anys de presó. O sigui, tu i jo ens quedem fora, i tu qui es quedarà? Home, jo tinc la definitiva, la tinc. Espera't. No, m'espero. Per a mi, si el fas un croissant i un suc de taronja, ja no pot ser valencià. No? No. El suc de taronja sí. Va, el suc de taronja sí. El suc de taronja sí, no? Però és que així no se'l treballen tampoc molt, el suc de taronja. El croissant, des de luego, no se'l treballen. O sigui, normalment són... T'has de fer un esmorzar en cacau, tramussos, tota la pesca. 1 milió més fora. Els oficinistes, tot això es van a croissant i tot el rotllo. Un cafetito. Què mos queda de València? Cortado, descafeinado... No n'hi ha. Vivim en un lloc que no pertany a ningú. No sé si mos en queda algun. És un desastre. És que juguen al pàdel, tampoc, no? Per què? El pàdel és un gran invent. El tio que va dir, ostres, no aniria per la piloteta, perquè no... I si li posarem una paret que me la tornara? Està molt bé. És una evolució. El veig molt generós repartint ja carners de valencianitat. No, tio, és que mos quedarem sense ningú. Jo, de tota manera, tinc la prova definitiva. Sí. O sigui, si jo te dic, veles events en mos desig complir, tu saps seguir-la? No. No n'hi ha cap de valencià. A veure, per així... No n'hi ha cap de valencià. No se la saben. Ahir la gent està responent, dius, al barco? Sí. Veles events en mos desig complir. Algú sap seguir-la? No, crec que no, Ximo. Veus? No n'hi ha de valencians. Aleshores tenim un partit independentista de merda. Tenim un partit independentista... Perquè no hi ha país que defensar. De 0 persones... Per on comencem? Comencem a admetre-les a tots? No repartim carnets. Mira, el millor és que ho ha fet tota la vida el PP, que ho seguisca fent Mazón. Vull dir, que l'home mos diga el que hem de pensar i com hem de ser. Para ser valenciano hay que... I ell ho dirà. D'ací li fem una crida. Mira. Senyor Mazón, per favor, il·lumíne'ns. No, ara jo, l'acabo d'il·luminar jo ara. Saps què mos pot unir a tots com a país? Com a... Estic esgarrifat. La figura del genovès. Eh? Mira, així entre el públic
Ja ha vingut Freddy de la cervesa, així està ahí. Entre el públic, per la gent que ens escolta, tenim a Freddy, gran pilotari, gran persona, Així és, Freddy, després ja pagar. No, gran persona, gran pilotari, deixem-ho dir, tampoc. Va de pagar el que en deu. Va. No, ara ja que estem, Paco Cabanes, com este programa està fent-se en directe, avui dia 11 d'agost. Ara has dubtat i la gent dirà, aquest directe xungo. 11 d'agost. No, 11 d'agost. Per cert, com dia aquell acudit, estem a 11 d'agost i l'amor de l'estiu encara no ha arribat. S'haurà d'espavilar-se un poquet. Aire. Bueno, fa poc Paco Cabanes va faltar. Setmana passada? Setmana passada va faltar. I jo crec que és l'única figura que podria posar-nos quasi d'acord a tots. Però aleshores, comencem per fer rotondes, avingudes, instituts... Haurien de fer moltes coses. Mira, la pilota és una de les coses menys hipòcrites que pots trobar en la societat valenciana. Il·lumina'm. Els estereotips que hi ha al voltant de la pilota... Pegar-li de bragueta. Jo sé això. Joder, Ximo. No, vaig a dir-te el que jo sé de la pilota. Jo soc molt mal valencià. Pegar-li de bragueta és una, que sempre m'ha agradat. I després, el que ferís té que tirar... Espera, com li pegues de bragueta? Molt bé. Ve o què? Freddy, ve? Xina... No, anava a dir allò. Ja m'estan criticant. És que el braç pareix que el tinguis un poc atrofiat, saps? Que correga un poquet el braç. Molt bé, no, ja te corregiré jo algunes cosetes que he de corregir-te. No passa res. Ja anem així? Home, jugues amb avantatge perquè està Freddy. Sé això i que al ferir la piloteta ha de caure en el quadradet que està al fons perquè l'altre li pegui. Això és veritat o no? Sí. Tècnicament no ho he dit bé, però la idea me l'heu agradat. El dau. En el dau. Molt bé. Bé, el donar el carnet igual. Rojos i blaus. Veus com sí que saps més coses de les que el penses? I se compta en 15. I es compta en 15, correcte. Val? Veus? Val, també es diu val. Val per a 15, val per a fer joc. 15. Bueno, il·lumina'm tu, tio, no sé. Vaig il·luminar-te, perquè jo crec que Paco Cabanes el genovès és el millor esportista no només del nostre esport, sinó de la història. Per què, diràs? Per què un pot ser el millor esportista de la història? No ho sé. Perquè té una transcendència. A banda de que va transcendir més enllà del seu esport... Si vam fer un programa de Maradona... Perquè molt bé. Maradona què dia? La pelota no se mancha. La pelota no se mancha. Pues Paco era capaç de jugar a pilota amb les condicions limitades contra altra gent. Tu t'imagines... I guanyava. Sí. No, la gràcia era que guanyava, no? Sí. Podia guanyar jugant amb un company que hauries pogut ser tu, o jo. No, jo segurament no hauria pogut ser, ja t'ho dic. Una granera i... Jo sóc el de les condicions limitades, del que parlaves. Bé. Digues, li farem un monogràfic. Paco mereixeria un monogràfic que faríem de la pilota valenciana. I necessitem, ara sí perquè el Departament d'Art només mos ha posat la mar i uns barcos, però necessitaríem en la cotxera penjar alguna cosa del genovès. I alguna pilota de baqueta que portarem. Les pilotes de baqueta una vegada en vaig tindre una, la vaig tirar a terra perquè votara i se va quedar. Són de plom. No, avui voten. Avui voten massa i tot. T'ho dic com t'ho diria jo. No, jo una vegada vaig tirar i vaig dir, hòstia, això com ho fan votar? No, feia mal. Fa mal com una pedra. Això fa mal. No jugues en pilota baqueta. Paco mos ha salvat a tots. Hem de donar carnets de valenciania a tots. No dic res encara, M'ha dit abans que tallava, ara no talla. T'he deixat parlar. Tu eres del sabut. Vas a dir-me què? Mira si és sabut. Este paperet el portem sempre, Este paperet està així des de fa 25 programes. Mira si alguna cosa... La pedra roseta, Mira si alguna cosa interessant. És la pedra roseta. Això està ple de notes. L'altre dia, Ximo, nomenaves... Parlaven de la nota que ens posarien de l'1 al 10. Això parlàvem en el programa... el programa de Paul Newman, no? No, en el programa que estàvem en directe en la platja de Piles. Parlàvem de la nota que cada un ens posarien de l'1 al 10 en funció de lo guapos que creiem que som. Que som guapos, no? Vale. Tu tiraves, crec que un 8,3. No, jo vaig tirar... No. Anem a ser justos. Sí. Vam tindre una època de 8. Ja estàs baixant ara? Home, no, jo estava en 7 en 8. Havia baixat només 2 dècimes. Estàs en 7 en 8. És que tu te valores poc. En eixa veu avellutada que tens, jo te poso com a mínim un 6 en 2. Sí. 6 en 2.
És que t'ho dic perquè l'altre dia vaig veure un estudi, se n'han fet 1 milió d'estudis, val? La gent fa estudis, però la gent fa estudis a les universitats. No sabem si Juan Roig sí també fa estudis. Segur que fa estudis de tot. Innovació, tecnologia... Estem arrimant-nos a poc a poc al poder, no sabem com fer-ho ja. Home, estem nomenant-los a tots si cau alguna cosa, però tira. El més prop que m'ha estat és en Mercadona fa un moment comprant l'aigua, de moment. Exacte. Ara ja estem fent publicitat? També? No es pot. Baleària, Boluda, Mercadona... Anem a dir tot el... Nosaltres ens venem per lo que faig falta. Ens dona igual, a més són baratos. Tira. Bé, l'estudi. Aquest estudi és molt senzill. Agarren, fan una foto a tu mateix, una la retoquen un poc i l'altra és la que podrien dir l'original que t'han fet. Vaig bé. A tu el mostren les teues fotos i te mostren, imagina que el mostren de la gent que tenim així, el mostren també les 2 fotos. Resulta que cadascú tria la que està retocada d'ell, és a dir, la que li pareix que està més... Molt bé. La que li pareix que està més guapo. En canvi, de l'altra gent, sí que tries la que no està retocada. És a dir, tenim un biaix cognitiu que ens fa... Ens encanta ser guapos. Sí, i veure lletjos als altres. I veure que es foten. No, però és veritat que això ho dèiem un dia, la mascareta, sí que és veritat que fa guapos a la gent, no? O sigui, tu veus els ulls i t'imagines la resta. Després te lleves la mascareta i és un desastre. Per exemple, jo sé que ara me posaria un 9, no? 8 en 6, un 9, una cosa, un tio, molt bé. Vull dir, el monyo o la barba ho dissimulen tot, però si veia la mascareta, baixa molt, Ah, que sí, és millor en mascareta, definitivament. Baixa... No pots fer res ni en mascareta ni sense. No? Res? Jo el que vull dir és que... Perdona, és complicat tot això. Oblida Ximo del 7 en 8 i del 7 en 6. Això saps com és? Menys? Hi ha uns homes, uns científics que van fer l'efecte Dunning-Kruger. Ben paregut a el que estic dient. Ja t'ho has apuntat o t'ho has après de memòria? No, m'ho vaig apuntar. Dunning-Kruger. Sí. Dunning-Kruger no era... Dunning-Kruger, que és un biaix cognitiu que el fa pensar-te que eres més intel·ligent de lo que eres. Això és el subtítol del nostre podcast. Pot ser? Sí. Podríem posar-lo, no? No, però nosaltres estem dient que som més intel·ligents del que pensem. No, però la gent ho pot pensar perquè... La gent que pensa el que li vulgui. Som uns tios intel·ligents, Joan, no? Sí. Sobre 10? Un 7 en 8 també? Ens quedem sempre en el 7 en 8. 7 en 8 és una nota que l'escola anava molt bé. Era un notable alt, no? Recorda que estàs mirant la foto a retocar. D'acord. Merda. L'efecte Dunning-Kruger li passa a molta gent, que és pensar-te que eres més intel·ligent del que és. En canvi, el que té aptituds, pensar-se que en té menys. Tu com ho veus? Jo no ho veig. No, Ximo? No. Jo me veig bé, vull dir, no... O sigui, és que me dona igual Dunning-Kruger Ja, dona igual. Eixa merda d'estudis no... A més, de fet, van guanyar uns Nobels que es diuen Ig Nobel, que són els Nobels xungos. I que són eixos, no? És que és un poc un tema que no interessa. Perquè t'atrau un poquiu a... No interessa molt. Tinc una pregunta per a tu, Ximo. Això sí, tira. Per què els pijames de dormir... Perdona, hi ha pijames de no dormir? Bueno, ara que ho dic, no. Els pijames de dormir, què? Pareixen pijames. Per això t'ho he de contestar ara? Bueno, va, espera. És que no ho pense perquè la pregunteta... Espera't un segon. Hòstia, me fas preguntes sempre difícils. Mira, mentre Ximo s'ho pensa, va, anem a veure si algú, ja que tenim així públic, anem a veure si algú s'anima... Públic asseat. Anem a veure si algú s'anima a participar d'una manera molt moderada. Això és molt xungo, tio, fer participar a la gent. La gent està ahí asseguda tranquil·lament. Avui estic xafant guitarres. Ho diem... Sí, fem-me la mà tot el rato. Tot el rato. Sí. Feia dies que no te ve i dic, vaig a fer-li la mà. Bueno, jo ho dic, i si no volen... Ja està, mos ho inventem com si algú haguera dit alguna cosa. Però què vas a preguntar? No, vaig a dir... Ara si saben ballar de sentats. Ballar de sentat és més complicat del que pareix. Vaig veure una gala de... Un estudi? No. Hi ha un xic que diuen David Chappelle, que és un humorista dels Estats Units, que li van donar el premi Mark Twain al millor humorista fa un parell d'anys. Este és un humorista molt irreverent, és un crac, si no l'heu vist, aprofite per a recomanar-lo, David Chappelle, i l'humor és molt àcid, no com el que fem. Estàs fent-li publicitat a un altre tio que a nosaltres no... No la necessita. Bé, jo venia tot això pel que jo vull ara fer aquest experiment, a veure si voleu col·laborar, nosaltres el farem també. Durant la gala del lliurament del Premi Mark Twain va pujar a cantar un amic seu, i estaven tots els seus balls, estava ple de gent,
tots els que la seva carrera l'havien acompanyat. Com estava ple de gent. N'hi havia negres i blancs, si no venien blancs, val? N'hi havia... Bueno, hi ha morenassos, també. També. La qüestió és que comença a cantar l'home este allí dalt, crec que era John Legend o bueno, algú d'estos, i trauen una... Ahí te manejes tu en els noms així, sí. I trauen una presa des de darrere i es veu tot el públic. I a mi que criden atenció coses que aparentment no tenen... Que estan bevent, si és Fanta en alguna cosa... No tenen molta importància, però a mi jo entorben aquestes coses. Entonces estan tots ballant allí, saps? I ves clarament els negres que es movien i dius, tio... N'hi havia algo per Hi havia negritud en marxa. I ves els blancs que estaven ballant igual que li has pegat tota la bragueta abans, saps? Hòstia, tan malament? Tot acartonat, tot acartonat ahir. No tenia ritme. No tenia ritme. Vaig a dir-li a Carlos que posi la música de... A veure si algú s'atreveix a ballar. No ho sé jo, no els veig en la cadereta. Primer ballarem tu i jo. Ara? Sí. A colló. Hòstia, ja sé lo dels pijames, tio. Després t'ho dic, va. Després t'ho dic. M'ha caigut. Anem a ballar i a veure si endevinen qui és el negre dels dos i qui és el blanc. Però no es fiquis en la pell, és més negre que jo, però... No, i ballant també. Espera. Now I'm in the limelight cause I rhyme tight. Time to get paid, blow up like the world trade. Born sinner, the opposite of a winner. Remember when I used to eat sardines? Va, a veure si vol esperar. Mentre decidixen qui... He de deixar de fer el mongi o no? No m'imites, No m'imites, que estàs copiant. No, tio, estàs copiant. Havia començat jo, I el curcumero. Ja, t'estàs faltant. Mira, vas a gravar? No està manejant-se ningú. Va, per favor, que... Va, a veure. Allà hi ha un gent negre, allà. Allà hi ha un gent negre. Ahí ve que és negre, d'ahí. Vale per ahí. Guillem és més blanc que la paret. Mira. Javier, això no mou. Val. Freddy, jo de bragueta mal, però tu de negre també mal, No, ja t'ho estic dient. Heu arribat a la conclusió de qui és el negre, si és Ximo o jo. Oye, no hi ha color. El negre sóc jo, no? Diferència, tio, t'ho he dit. Els dos? Bueno, va, estan quedant bé. Porta assajant tot dies, tio. Sí? No m'ho havies dit. Al final del programa te'n tinc una a preparar. Va, dime. La del pijama. Per què és pijames, Ximo? Jo t'ho explico, tio. Joaquín Solano. J. Bienvenido. J. Solano. Per què és pijames? X. Solano. Jo t'ho explico. Tu... Jo. O sigui, tu estàs pensant, te dediques al món del tèxtil, i estàs pensant que fer un dibuixet, una camiseta en palmeretes, alguna cosa, i te despertes i dius, ja el tinc un disseny que triomfarà. Però en tu cabeza siempre parecía mejor. Sí. I resulta que aquest disseny té unes papallones que els colors no li peguen, té uns tucans mal dibuixadets. Farfalla. Té una sèrie de coses que... I aleshores dius, hòstia, tota aquesta energia creativa que jo li he posat al disseny, no puc llançar-la així com així. A la venda normal no podrà anar. Perquè és una puta merda. I si faig un pijama? Que és una cosa per estar a casa, que ningú la veurà, que no passa res, ai, mira que guapet, unes papallones, total, te'n vas a dormir i ja ningú la veu. No? Jo crec que el disseny dels pijames ve per allí. Ve per errors de la humanitat. Són bàsicament errors de la humanitat. Creus que m'has contestat a per què un pijama... Què m'has preguntat? Jo pregunto el que vull i tu contestes el que vols. Això és de tota la vida. Això és llibertat. Qui mana, mana com vol. T'havia preguntat per què un pijama pareix un pijama. Per això. Perquè és un error concebut per la humanitat en el qual no pots anar pel carrer i tens que guardar-te'l per la intimitat. I per això tots els pijames s'assemblen, són tots lletjos. Tu dors en pijama? Són tots, depèn. Ja que estem. Depèn, amor. Que no m'has vist, tonto? Va. Ara fes-te... Però no vas casar-te amb mi. No vull casar-me amb tu perquè estic promès amb la Bonich. Només vols sexe i au. Tens que dir-me alguna cosa més? No, ja està. Vols que acabem així? No. Diguem alguna cosa més? No, ja està. Però la del pijama és veritat o no? Un poquet? Sí. Ha sigut així? Sí. I si te pilli i si te mat? Però ha funcionat? Tens molta raó. És una merda el disseny del pijama. Vas fort? Ara. No me facis la guitarrera. No.
Guitarreta no. Només me falta aguantar el cubata contra una columneta en una discoteca d'aixes que van tancar. Ja que estàvem parlant de Juan Roig i de Boluda... Ojo, que salsa a l'aire, mira, salsa a l'aire, eh? És que tenen poder. Tenen poder. Salsa a l'aire. És quan Mira, ventolera. Tu saps quan nomenaves els déus, no? Sí, clar. Obries la caixa de Pandora. La tempesta és ai. Sí. Què Jo passa? t'ho dic perquè... Vols que fem una secció mítica d'este programa que hem fet només una vegada? I és mítica? Què és què? God mis ple, God mis buit. Però què té que veure amb Juan Roig, això? No ho sé. Però a veure si la lliguem, no? L'ampliació... Este programa és a veure si les lliguem. A vegades les lliguem, a vegades les deixem totes obertes. Estem així... A la mar, marco incomparable. La mar, el port, un tinglao... Està parlant-se molt de l'ampliació del port. Ai! Anem a xafar ulls de poll? És això? El que m'estàs dient? No. Nosaltres mantenim una equidistància, una prudència sempre de... No, si hi ha que mullar-se, ens mullem. Sí. Aleshores, tu què vols? Si et sembla bé, obrim esta secció God mis ple, God mis buit. God mis buit. Tenim algo que ens acompanya? Sí. Això és God mis ple, God mis buit? No. Tu te les saps? No. Les músiques no... Carlos fa el que vol. Això és que li estàs dient a Carlos? Sí. Mira, si et sembla bé... Digues. Tu, d'esta parella, tu eres l'ultraliberal, podríem dir, no? Aleshores defensa l'ampliació. No, la defensa jo. Ui, aleshores no seré l'ultraliberal. Per això, canviem els papers. Vinga, va. Vols començar tu? Sí, evidentment no se pot fer, és una tonteria. El comerç mundial està disminuint, després, en tot el món. Vull dir, com era? El d'Amazon no li pareix... No, perdona, l'índex bàltic diu que cada vegada hi ha menys mercaderies... L'índex? Ahí t'he matat, L'índex bàltic, que és el de les mercaderies en barco, tio. Això t'ho has estudiat, cabró. No m'ho he estudiat, per això ho sé. El Nasdaq. Què dius el Nasdaq? No és un índex d'aixòs. És igual, digues, va. Són les mercaderies que estan ara mateix a la mar. Si les busquem, les trobaràs. Sí. Això ha disminuït. Molt bé. Vol dir, la gent, si no n'he vero ben trobat, però els barcos ja cada vegada menys. I després... Molt ben argumentat de moment. El que volen fer ahir és simplement un aparcaero de contenidors. Que t'he de dir una cosa. Ara em toca a mi. Perdona, digues. No. Fins ahir. Després te parlaré de la Posidònia. Val. La meva argumentació va per ahir. Per on? Per què s'ha d'ampliar el port de València? Per què? O qualsevol port. Perquè a mi m'agrada molt... Tots els ports? Sí. Tira-li. És que m'agraden molt els contenidors. Quan tu vas És que se'n veuen de sí, allà. Mira'ls. És de Marx, que això és de Marx, mira. Crec que eren holandesos, això ja veus tu quina fortuna han fet. Aquells grisells d'allà, en la mar, això t'agraden. Sí, perquè mira, tu MSC també són bonics. Vas per la carretera, veus un camió de 16 rodes i damunt porta un Marx. Hi ha hagut un enginyer o una enginyera que ho ha fet per a que vagi damunt dels camions. El teu és una qüestió estètica? T'agrada el port, ampliar el port perquè és una qüestió estètica? No vol dir que el doni argumentació política, això ja ho fan altres. No, home? Aleshores, després, això es converteix en cases també. Els contenidors de mar. Després els compres a 1.500 euros i te'ls donen i els fas 1.500 euros només? 1.500 euros, sí, no val més. Sí? Un de segona mà? Hòstia. Doncs mira, un terrenet i t'ho arregles allí dins. T'ho arregles allí dins. Home, són grans, t'ho arregles, Home, ja, de 20 peus i de 40. Per què collons això va en peus i no va en centímetres i metres com tota la vida? Perquè els holandesos estaven molt lligats allà dalt. On estem anant molt. La meva argumentació... No m'estàs argumentant res. Bàsicament va per ahir. No, a veure, les platges del sud. I perquè m'agrada molt també... El Saler, és un desastre. Els barcos en què fan... Això que ho fan. Sí, això sí, però jo visc així prop i jo... Això és un misbou. A mi això també em dona cert rotllo, també. A mi això també em dona cert punt, també. És bonic, però bueno, això ja ho fan, els de Baleària, quan se'n van i tot això ja ho fan, La meva argumentació bàsicament va per ahir. Pues és una merda d'argumentació, hauries de buscar-te alguna altra cosa. La Posidònia estàs dient. La Posidònia, o sigui, estem acabant amb tots els boscos, està cremant tota Europa en terra i acabarem amb cremant tot el que hi ha a la mar també. Un poc més. És veritat que ja està fet, no? Un poc més. Vull dir, si ja està fet, escolta, que ho aprofiten. Ara que fan les clòtxines allí. 4 barcos més. 4 barcos no van a cap puesto. Així un informe ara del canvi climàtic preocupant, però 4 barcos més tampoc. Però aquest informe deu estar sesgat, com tots els informes que fan a la ONU, no? Clar, per això no... Aleshores, què fem? Jo crec que, de tota manera, en València, decidís que és fer-ho o no fer-ho, se quedarà sempre igual. No se fa res mai així. Així se queda tot a mitant. No? Vols dir? És veritat. Vull dir, faces el que faces, tingues la idea que tingues...
En 30 anys està tot igual. Sí que estem per a fer un partit, perquè jo no la gent està calenteta. Sí. La gent està calenteta. Ja ho dient l'altre dia. Què dèiem? Pues que fa 35 anys la UPB dia finançament millor, autopista gratuïta... L'autopista sí que està gratuïta. Però dura un any. Sí, ara mos ho posaran una altra vegada i el doble preu. És a dir, han passat 35 anys i estem igual que estàvem. Sí. No n'hi ha temes nous? No. No? Aleshores... Portem 300, 300 què? Ah. El finançament ja ho deixarem córrer. I què fem? Un partit independentista. Però... Un punto, independència. Ja està. Punt 2, independència. Els catalans no s'atreveixen a fer-ho. Posen ple de coses i negocien. Ells són del seny. Catalans, partit independentista ja. Són molt bona gent. Si nosaltres tinguérem el que tenen els catalans i ells tingueren el nostre caràcter, ho petaríem. Hòstia, això seria un embolic massa gros. No ho tinc jo tan clar, Tinguérem el poder i els diners que tenen ells. Fem l'aeroport del Prat ahir i que amplien ells el port de Barcelona. Quin seria l'abuelito de Pujol? L'aeroport de l'abuelito. L'abuelito també. L'aeroport de l'abuelito. Bueno, estem embolicant. Ui! Jo no tinc cap. Jo sí. Ximo, la mare. Jo sent que el gatet... Però això què és? Això és una recomanació. Molt bé, molt bé. Ja ve que portem 26 programes i ja saps que això correspon a... Només me sé eixa musiqueta i perquè no és música. Ximo, a veure, puc vindre un poc més... Més què? Però he vingut bé. Vull dir, m'agrada veure't. Molt bé, estem bé. Jo també. Què tal en... A on? En les Alps. Estaves en les Alps, no? Estava en els Alps també, sí. Molt bé, molt fresquet. Molt bé, molt bé. La gent es pensa, estaves de vacances. No, estava treballant. Sí, Ximo se'n va als Alps i jo a la Serrania de Cuenca. La fresqueta és la mateixa. Sempre hi ha hagut classes. Sempre hi ha hagut classes. És així. Això és així. Què me recomanes? Doncs vaig a fer-te una doble recomanació. Vaig a fer una doble recomanació que és recomanació i no recomanació. Vaig a recomanar el que no he vist i a no recomanar el que he vist. És a dir, el que has vist no t'ha agradat? Això és. Molt bé, pots dir-ho fàcil, vull dir... Si fora fàcil la vida, Ximo, no faríem així. Exacte, tira-li. L'altre dia estic ahí mirant, vaig estar semiconfinat per qüestions pandèmiques i estàvem filming i a través de Twitter Vicent Mifsud ell recomanava la pel·lícula Hidden Plan de Ken Loach i dic, mira que bé, este xic m'ho recomana. I jo m'ho miré perquè sóc així obedient. No el conec, però és una persona que jo li dono criteri virtual, saps? I dic... Així n'estem. I vaig... No, ja ves treballar en Ràdio Nou i aquestes coses. Bueno, un xiquet aparentment de coneixement i me'n vaig i me la pose, però filming em falla, tio. I no m'arrencava. No t'arrencava. Vale, doncs hasta ahí dius, molt bé. Me'n passa a Netflix. La tecnologia passa això. I ahí ve la part, tio, no s'escuchan, Ximo, què dius tu? Me'n passa a Netflix i sé què m'apareix allí. Una pel·lícula de Ken Loach. Plan oculto. Hidden Plan. Tu que saps idiomes. I jo dic, mira, tampoc, no... dic, està en Netflix també. Mel. I estava, sí, estava, Havia fet molta il·lusió de veure la pel·lícula, això jo. I la vas veure? Però no era eixa. No era... Ahí ve la... té el mateix títol. Era Plan oculto, era de Clive Owen. Però vas dir, pel títol me la veig. Clive Owen ens agrada també. Molt xic, molt templat. Molt templat. Un Tom Selleck d'ara. Parla molt bé i molt bé. I dic, hòstia, no és el Plan oculto que jo volia, però va, vaig a deixar-me ahir perquè els déus sabran el que fan. Me la vaig veure a trossos, perquè resulta que ja l'havia vista. Però per què vaig a recomanar aquesta pel·lícula només per a que vegeu el minut 1 d'aquesta pel·lícula? La resta, si voleu, vaig a posar-ho ara mateix, és un minut. Podeu prescindir. El tinc ahí. Mira, posa. A veure. Dalton Russell. Ya estamos con los Presta doblajes. atención a lo que digo, porque escojo las palabras cuidadosamente y no las repetiré otra vez. Les he dicho mi nombre. Soy el quién. El dónde. Això és el que em va interessar a mi de la pel·lícula. Soy el quién. No, lo de abans. Soy no sé qué Russell. Soy Dalton Russell y nunca repito las mismas palabras. Si en el món no estigueren contínuament repetint-nos, i a mi em passa, No, estàs parlant per telèfon, no sé què, sí, no? I fas tonto a l'altre, i no ho és, però tu estàs ahí i tenim tendència a repetir contínuament. Per a que quede marcat el pensament. No ho sé per a què, hòsties, però tenim tendència a repetir molt. I este home va començar la pel·lícula dient, jo no repetís mai. I sí que repetís. Ho té claríssim. No, però això em va agradar la pel·lícula, ja està. El minut 1. La resta ja podeu prescindir. O sigui, és una merda.
Te la vas veure. Sí. Bàsicament és una merda. Però aquest minut ja l'han escoltat, jo crec que ja no la Ja veuran. està, no cal que la vegeu. Val. I la que vas a veure què t'agrada... I la que vos recomano, no? la que vos recomano és la que no he vist, Què és? de Ken Loach. Això, la que no has vist. Es diu Plano, Però és que es diu home, Plano però no la Comportament. pots recomanar a mi. Pareixes la galleta de l'altre. La puc recomanar, sí. Però és que igual és un tostó, aquesta pel·lícula. Vull dir, Ken Loach també, el tio, un gran cineasta, però a vegades és una miqueta pesat, no? Sí, sí, Vull sí. dir, ja, fes avançar això, tio, Però- mata'l ja. Nosaltres en este programa bàsicament recomanem coses sense trellat. Bueno, és que el programa és sense trellat, també tens raó. Per això t'ho dic, Ximo. Te l'accepte. Veurem eixe minut. I posa molt bona puntuació. Mira, Solano i Tur. Parlem per parlar. i tant. Now let us all go back to the old. Let us all go back to the old. Now let us all go back to the old. A mi ara estava en rotllo... Va, que t'agrada això, És Areta. Ara estava rotllo Arita Franklin. Aretha. When in love. Vols enviar a fer-la amb algú? Sí, per favor. Avui tinc un desig fort d'enviar a fer la mà. Jo entenc que la música ens agrada a tots. Està molt bé. I és molt bonico i és una cosa que si la disfrutes en la intimitat encara és més bonic. Però així, i també entenc que hi ha altres llocs on la tradició és una altra. Però quan vas a la mar, sense els xiquets i a la mar. Ja ho has lligat molt bé a la mare. I les gavines, de vegades. el caguen. I això és la música pròpia de la nostra mar. La mare que ha parit els del reggaeton en la mar, tio. Ja sé que s'ha dit molt, però és que això està ple. O sigui, aquesta platja és un animalà de gent que va amb uns bafles com eixos, que els costa... Ara són xicotets. O sigui, i posen el reggaeton a tot hòstia i els ho dius i te miren com dient, tu a mi què vas a dir? Dic, te vaig a dir que pares això perquè m'està molestant. I aquesta gent, per favor, a fer la mà lluny. O sigui, si no entenen una mínima regla cívica... Tens una edat provecta ja. Què passa? Què passa, tio? No anàvem en l'època de Fame, no anàvem en el loro, en el ballador de l'Icra a ballar a la mar, tio. Això ho fèiem o no fèiem. Amb el radio, que se valia una pasta com per portar-lo a la mar. perquè s'omplira d'arena, saps? És veritat, tio, el Sanyo de l'època. Aleshores- No, tio, a fer la mà. O sigui, Vols que t'enviem a fer la mà? per favor. Però molt, molt lluny, molt Val. lluny. Aneu a fer la mà. I wanna let you. I wanna let you. Tinc un... Tu, Digues. no, és que volia preguntar-te, no t'han punxat així, no? Perquè jo t'estic pegant uns colpets Home, però ja. i no te fan reacció. ja tinc la És dosi que me recordo de- un dia que estaves així en el bracet. Estan a punt de pagar-me la tercera ja. Escolta, sí, estem tots igual. Sí. Què t'anava a dir? Sí. Anaves a contar-me una cosa que per a mi és un món desconegut, Sí, digues. que era el de les sigles aquelles de com arribaves a Sí, com era? Ximo. Això, no és que m'ho has dit abans? I dic, Sí. Hòstia, apunta meu, tio. Sí. Eh, Vaig fer un descobriment d'això que dius... Un altre estudi? No. No, això és descobriment propi. Sí. Això, conta meu. Això és coses de la universitat, saps? Veus, és que això se m'escapa. Jo Coses de- a mi vaig estar matriculat, però no la vaig visitar. No la vaig desgastar. A mi també, però bueno, em va tocar estar en un tribunal de TFG, De què? De final de grau. TFG? Gran vitesse. Gran vitesse. Com es diu això? El tren d'alta el velocitat. TGV, però El això és el TGV. mateix? No, Ah? però és igual, m'ha vingut per ell. Ah. El TFG, val? Què és? G, Sí, però... això treball de significa- final de grau, val? Ah, bueno, treball de Bueno, final és igual, de grau, TFG, hòstia. estava ahí en el tribunal, ja. Val. I de colp i repent, un dels professors, que són diversos, no? Són 3, diu a canviar la normativa de com citar a un llibre, a una referència, saps? Ja no pots posar fulla tal d'un llibre. Sí, però a canviar la normativa. I jo dic, bueno, pues ha canviat, i li ho explica Molt l'alumne, bé. i fins ahí molt bé. Però a mi el curiós va ser qui decideix aquesta normativa a nivell mundial. Això és a nivell mundial, que ha canviat la normativa? Fas moltes preguntes, Home, Ximo, per lo que jo sé, Oye, però ves. sí. I d'això, sí. Molt bé, Vaig vale, dir-te, no però- ho crec. sí, Sí, ha canviat la normativa a nivell Qui- mundial per a citar a la gent en els llibres. Qui collons Això no interessa una merda, però a mi sí, eh? No. A veuràs, qui collons fa això? No ho sé. Una universitat americana. Podries pensar. Sí, Georgetown, Illinois. Correcte. Silicon Valley Això no és una cap universitat. La de Juan Roig, Juan Roig University. University. Pues no. Qui ho Ho fa? l'Associació de Psicòlegs d'Estats Units. No, Acabáramos. no em digues el per què, saps? No puc acabar d'arribar jo. Perquè aquesta gent té temps.
bàsicament, aquesta gent té temps i es dediquen a coses... Els psicòlegs, home, jo quan obri consulta, que ja t'he passat consulta més d'una vegada... No, era jo el teu psicòleg, Bueno, en segut... Bueno, era ta abuela jo, no ho sé. Hem anat però digues, intercanviant. i què té d'interessant això? No sé, Què fan els m'ho has psicòlegs? preguntat, tu. No, és que m'has parlat abans, m'has dit, te tinc que contar una cosa dels que fan les cites en els llibres. A mi em pareixia interessant, a vegades, darrere de certes coses... Però és que m'has dit, TFG. Què conyo pinta... Però què pinta ahí l'associació de psicòlegs per a dir com a cita un llibre d'una tesis doctoral en València? Psicòlegs, sociòlegs i politòlegs s'han escampat. Estan a tot arreu. I hi haurà que anar amb molt de compte. Hi haurà que posar una sèrie de mesures higièniques per allunyar-los de la societat civil. No pot ser que psicòlegs, sociòlegs i politòlegs estiguen escampant-se com s'estan escampant. Sé que tenim alguns que són amics del programa i ells ja ho saben. Ara estan en política la majoria, no? Sí, estan ahí clavats. Però jo vaig a contar-te una arran de lo de les sigles. Mon tio, Vicent Domingo. El Saitó Major. El fill de Pachero i de la Sardina, molt bé. El Saitó Major del regne tenia que buscar faena i un senyor li va aconsellar, escolta, tu tens que fer-te una targeta i en la targeta, quan vagis a un lloc, l'entregues i això ja és. Estem parlant dels anys 60. Sí. Això ja és una cosa, una targeta, no? I aleshores l'home va dir, i en aquesta targeta què posa? Vicent Domingo i el títol. Vicent Domingo no tenia cap títol. I aleshores va tindre la gran idea, per a que veges la inventiva d'este país, de posar Vicent Domingo licenciado SM. Si poses licenciado, tio, ja ho si poses licenciado SM, i no havia mentit a ningú. Licenciado Servicio Militar. Havia acabat la mili! I el tio va fer la targeta i en això anava a tot arreu. No és meravellós? És fantàstic. Licenciado SM, tio. I a més que queda la incògnita, perquè la gent no sol... Perquè veies que la família meua pensa. No, la gent no sol preguntar, SM, això què és? No, va dir, hòstia, és una cosa que... Un FTG d'aixòs que tu m'has dit, que dic, no vaig a preguntar, jo a tu te pregunto perquè tinc confiança, però algú m'entrega una targeta amb FTG i jo dic, això és important. Licenciado SM deu ser important, també. Al nostre programa podem dir CIT, que fa temps que no ho venem això. CIT. Solano i tu? CIT. Sí. Doncs molt bé. I ton tio què tal? No, està molt bé, està jubilat, vull dir que li ha anat bé la vida, que a partir d'aquesta targeta ja el tio va fer carrera. Ara podria passar una targeta, Domingo... Ex-licenciado SM. Domingo MO, mirant obres. Jubilat, jubilat mirant obres. Torbant-se per ell. Torbant-se, en una valla allí recolzat està l'home. Pues molt bé, la família molt bé. Està molt bé, la teva família bé? La meva família bé també, la meva germana està sí. Saluda-la, home, no facis un lleig. Hola. Veus? Ja està. Això per a la gent que ens escolta en casa, diga, pues sí, ha vingut la família. Ha vingut la família, escolta, 11 d'agost, què vols? La veritat que tenim un poc de tot, tenim un apitxat, tenim un pilotari... Sí, hi ha de tot, hi ha un historiador... Tenim historiadors... Hi ha un premi nacional. També? De lo que siga. De què? Ja no vaig a dir res més. No, un premi... Hi ha un premi nacional. Nacional del País Valencià? Nacional espanyol. Ah, vale. Un premi estatal. Un premi estatal que ells li diuen nacional. Bueno, ens estem fotent un emboli, però bueno, hi ha un premi nacional. Molt bé. Hi ha gent important. Ximo Solano. Ximo Solano sí està. Ximo Solano és un tio important. J. Mira, ten compte una que no té res a veure... Per favor, trau-me d'ací. Jo per acabar el programa avui... Sí? Anava a dir-te que ballares altra volta... No, jo crec que ja... No. Ja està. Però jo sé que tu eres un tio... El Pino Puente tampoc, eh? No. Val. Van acabar l'últim directe que van fer, l'últim i el primer, este és el segon. Vam acabar abraçats, i això s'ha comentat. Vam ballar el Titanic quan estan allí Katie Winslet els dos, i Leonardo i DiCaprio. Katie l'home, com li digueren. Hòstia. Estan allí ballant i manera tot de això. lligar-re dos seguides. Espera, Ximo. Espera. Saps com podríem acabar, tio? Com podríem acabar? M'has d'ajudar, perquè això sí que no me'n recorda, la veritat. Sí, perdona. Hi ha una escena molt famosa. Carlos està amenaçant. Que estan en un bar, una parella. El del Moño Rullet, l'actor, i la rúbia... La la nòvia d'Amèrica? No, Meg Ryan. Meg Ryan. Meg Ryan, la nòvia d'Amèrica en la seva època va ser Meg Ryan. Julia Roberts va ser després. Julia Roberts va ser la gran nòvia d'Amèrica. Vale. Com es deia la pel·lícula? Cuando Sally encontró a Harry encontró a Sally. No, cuando Harry encontró a Sally, no. Cuando Sally un dels dos, al revés.
Cuando Hal encontra a Harry. Vale, cuando Harry encontró a Sally. Cuando Joan... Tu eres el del moño rotllet i vols que jo faci de Meg Ryan per la meva cabellera. Encontró a Chimo. Ja que no vols passar per la vicaria... Aquella se corria allí de mala manera. Civil, així hi ha algun capità de barco per casar-nos? Ens podríem casar en un barco, Chimo. Això seria bonico. Clar. Jo aniria corrents ara, com Thelma i Louise, a tirar-me, però hi ha una valla i mos podem quedar com el xiquet de Romy Schneider, que ja sé que és un acudit xungo, però és que això té unes punxes que fa por. Vale, pues en un barco ens podríem casar, però com de moment no, si ens dediquem a fer sexe virtual, val? Aleshores, per acabar este programa, així en la Marina... Anem a acabar amb la palleta? És com lleig, no? En este tinglao... No, una palleta no. En este tinglao incomparable... Este tinglao. És paregut a l'1 i al 3 i al 4, però en este tinglao incomparable, Ximo... És bonic. Què et pareix si... Si tu te corres i jo te mire? Simules un orgasme... Ui, de senyora? O orgasme de senyor? I jo com a Harry... Són diferents? Jo com a de senyora, clar. Vaig a afinar. De senyora no sé si podràs fer-lo, però bueno. Sí. Com a actor que eres... Com a actriu que eres. Com a actriu que eres... X. Solano... És una merda de proposició, però... Posa'm una... Vaig a intentar-ho. Perdoneu les senyores, si me corren malament, una altra vegada serà. Intenta-ho, Ximo. Lo de tota la vida. Intenta-ho. Posa'm el ditet, encara que siga, no? És que, clar, així... No, tira-li, jo què sé. Tira-li. Oye, l'octava. Ai, que rapidet i que bo. Bueno, la setmana que ve més. Hala! Gràcies. Au! Adéu. Singing